Bé, bon dia, benvingudes i benvinguts a la sessió de constitució del nou Ajuntament de la ciutat de les Borges Blanques, fruit del resultat de les eleccions municipals celebrades el dia 28 de maig de 2023. El procediment de constitució de l'Ajuntament, de conformitat amb el que disposa la legislació electoral vigent, implica la realització dels següents actes. En primer lloc, acreditació davant d'aquest secretari dels regidors i regidores de major i menor edat presents en aquest acte que han de conformar la mesa d'edat, mitjançant la presentació de la credencial expedida per la Junta Electoral de Zona i el document nacional d'identitat. Cal dir aquí que les credencials ja estaran en poder d'aquesta secretaria, les he comprovat i les identitats de tots els regidors que hi ha presents en aquesta taula se m'ha conformat davant del secretari que em dono fe. Segon lloc, jurament o promesa del càrrec dels dos regidors que conformaran la mesa d'edat. Davant aquest secretari, mitjançant la fórmula legalment prevista, el Reial Decret 707/1979 de 5 d'abril, pel qual es determina aquesta fórmula de jurament o promesa per a la presa de possessió dels càrrecs o funcions públiques. Val a dir també que l'article 108.8 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General determina que per tal d'adquirir la plena condició dels seus càrrecs, en el moment de la presa de possessió, els càrrecs públics han de jurar o prometre l'acatament a la Constitució i complimentar la resta de requisits previstos a les lleis o reglaments. En conseqüència, aquesta és una condició d'obligat compliment, sense la qual no es pot prendre possessió del càrrec. Dit això, en tercer lloc, constitució de la mesa d'edat formada pels regidors i regidores electes de major i menor edat, com ja he comentat. L'acreditació dels regidors i regidores de la mesa d'edat d'acord amb la seva credencial i el seu document nacional, que com ja he dit ja s'ha fet. Després hi haurà la presa de possessió del càrrec per part dels regidors electes davant la mesa d'edat mitjançant la fórmula que hem dit del Reial Decret 707/1979 i finalment l'elecció de l'alcalde o alcaldessa de les Borges Blanques mitjançant votació. També voldria informar-los que en aquest acte es troba a disposició de tots els regidors i regidores electes l'acte d'arqueig, justificants d'existències en metàl·lics o valors de l'Ajuntament, dipositats en entitats bancàries, així com la documentació relativa, a través d'un certificat de secretaria i de la intervenció d'aquest Ajuntament, de l'inventari del patrimoni municipal a data 16 de juny de 2023. També es fa constar que tots els regidors i regidors electes, tal com obliga la llei, han presentat les seves declaracions al registre d'interessos formades per la declaració d'activitats que els poden proporcionar ingressos i també els de béns i drets. Aquest, penseu, que és un tràmit preceptiu, obligatori i necessari per prendre possessió com a regidors i regidores. I manifesto en aquest acte que tothom m'ha presentat les declaracions oportunes. Acte seguit, procedirem a formar la mesa d'edat per la qual s'invita que s'acostin, que els tinc aquí al costat, a la taula el senyor Salvador Noguera i Vilalta, bon dia, i la senyora Ivet Macià Parés, com a regidor i regidora de major i menor edat, respectivament, assumint la presidència de la mesa el primer d'ells. Abans de constituir la mesa, els dos regidors han acreditat la seva personalitat i entenc que manifesten que no es troben incursos en cap causa d'incompatibilitat per exercir el càrrec i, per tant, els prendré jurament, d'acord? Llegiré el jurament un cop i després els cridaré per nom. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de les Borges Blanques amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Senyor Salvador Noguera i Vilalta. Per imperatiu legal, prometo, i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Gràcies. Senyora Ivet Macià Parés. Prometo per imperatiu legal per una Catalunya lliure. Gràcies. Seguidament declarem constituïda la mesa d'edat i si vol prendre la paraula el president de la mateixa, gràcies. Molt bé, moltes gràcies.
En primer lloc, procedirem a cridar de forma individualitzada a cada regidor i regidora electe els efectes que acrediti la seva personalitat. Bé, això hem quedat que ja ho havies fet. Doncs ho passo, si ja està fet. No, ja, però... Està acreditada. Bon dia, es declara oberta la sessió. Has de llegir això. Bon dia. Es declara oberta la sessió per la Constitució de l'Ajuntament de la Ciutat de les Borges. Ho havies dit fa un moment. En primer lloc, procedirem a cridar de forma individualitzada cada regidor i regidora electe dels efectes que acrediti la seva personalitat davant d'aquesta presidència de la mesa, mitjançant l'exhibició del seu DNI. Aquesta mesa disposa de les credencials emeses de la Junta Electoral i els acredita com a regidors electes. Regidors, Junts per les Borges, Compromís Municipal, Núria Palau Minguella, Maricel Viladoms Bellar, Jordi Ribalta Roig, Carme Gil Calvo, Daniel Not Vilafranca, Catalina Maria Coll Escales. Borges per la República, per tu, Josep Ramon Ferran Pelar, Enric Cañero Cendra, Vanessa Martí Caelles. Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal, Montserrat Casal Serrano, Javier Bueno i Torres. Un cop s'ha acreditat per tots la seva personalitat i ocupat en el seu lloc, es comprova el nombre d'assistents. President, atès que concorre en l'acte la majoria absoluta del nombre legal de membres de la corporació, existeix quòrum suficient per a la celebració de la sessió. Un cop comprovades les credencials de tots els regidors i regidores electes, si existeix algun regidor o regidora a qui afecti alguna de les causes d'incompatibilitat previstes en la llei orgànica del règim electoral general, en els seus articles 202 i 203 i altra legislació concordant, ho ha de manifestar en aquest moment. No havent cap regidor ni regidora afectat per la causa d'incompatibilitat i havent presentat tots ells la credencial i la declaració de béns i activitats, procediran a prendre possessió del càrrec de regidors i regidores d'aquest Ajuntament, mitjançant la formulació del jurament o promesa legalment prevista, a què a continuació els llegiré de manera col·lectiva. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor, regidora de l'Ajuntament de les Borges Blanques amb lealtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Núria Palau. Sí, prometo per imperatiu legal i prometo també complir amb les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de les Borges, per al qual ha estat nomenada per voluntat popular i manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant per la construcció d'una Catalunya políticament justa, socialment lliure i econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Maricel Viladoms Bellar. Sí, prometo per imperatiu legal a complir amb les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de les Borges Blanques, per la qual cosa he estat nomenat per voluntat popular i manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Jordi Ribalta Roig. Sí, el prometo per imperatiu legal i prometo complir amb les obligacions de càrrec de regidor de l'Ajuntament de les Borges Blanques, per el qual he estat nomenat per voluntat popular i manifesto el meu ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Carme Gil Calvo. Sí, ho prometo per imperatiu legal i prometo també complir les obligacions del caràcter de regidora de l'Ajuntament de les Borges Blanques, per a la qual he estat nomenada per voluntat popular i manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Daniel Not Vilafranca. Sí, ho prometo per imperatiu legal. També prometo complir amb les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de les Borges Blanques, per al qual he estat nomenat per voluntat popular i manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa i econòmicament pròspera i territorialment equilibrada.
Catalina Maria Coll Escales. Sí, prometo, per imperatiu legal, a complir amb les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de les Borges Blanques, per el qual he estat nomenada per voluntat popular i manifesto el compromís dels valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Josep Ramon Ferran Velar. Sí, prometo. Sotmès únicament a la voluntat popular dels veïns i veïnes de les Borges Blanques, autèntics dipositaris de la sobirania municipal, em comprometo a treballar pel benestar, la igualtat, la independència i la justícia social. Per això acato per imperatiu legal, sense renunciar mai a la defensa a ultrança dels drets i llibertats col·lectives. Enric Cañero Sendra. Sí, ho prometo, però per imperatiu legal i per poder servir el poble i masculí, únic dipositari de sobirania, però sense renunciar mai als principis republicans ni al dret a la independència del nostre poble. Vanessa Martí Caelles. Sí, per imperatiu legal, prometo exercir el meu càrrec amb la màxima responsabilitat i amb els principis de la República Catalana. Montserrat Casal Serrano. Per imperatiu legal ho prometo i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el meu ferm compromís amb els valors republicans i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Javier Bueno i Torres. Sí, prometo per imperatiu legal, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. En relació a 3 juraments, en els quals, des del meu punt de vista, m'ha mancat un sí, entenc que la resposta seva, tant la resposta seva com la de la senyora Montserrat, és que sí, ho prometen, Sí. al jurament. Sí, sí. Sí? Moltes gràcies. Queda constituït el nou Ajuntament de les Borges Blanques. A continuació es procedirà a l'elecció de l'alcalde o alcaldessa, per la qual cosa té la paraula el senyor secretari amb l'objecte d'explicar el procediment d'elecció d'aquest. Gràcies. Seguidament procedirem a l'elecció del nou alcalde o alcaldessa de l'Ajuntament de conformitat al que està previst a l'article 196 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, mitjançant el sistema de votació secreta, seguint la tradició de la casa, és a dir, mitjançant la formulació d'una votació a través de les paperetes que cada regidor té dins de la seva carpeta. És una targeta com aquesta. No ratllen? Doncs ens anirem passant... Disculpeu, ens anirem passant el bolígraf. Acabo d'explicar el procediment. Gràcies. Teniu una papereta en què en principi s'hi han afegit les 3 persones que nosaltres entenem que poden ser candidates, que són els que encapçalen les llistes, i el procediment serà aquest. Podran ser candidats els que encapçalin les seves corresponents llistes. Si algun d'ells obté la majoria absoluta dels vots dels regidors o regidores, serà proclamat alcalde o alcaldessa, i pensem que si cap d'ells obté aquesta majoria absoluta, serà proclamat alcalde o alcaldessa el regidor o regidora que encapçali la llista que hagi obtingut més vots. I en cas d'empat serà resolt per sorteig, que en tot cas no es pot donar perquè les xifres que van sorgir de les eleccions no es dona la circumstància. Si és tan amable, president. Quins regidors que encapçalen les seves corresponents llistes presenten candidatura? Josep? Jo no la presento. Queden proclamades les candidatures següents: Núria Palau, Minguella, Josep Ramon, Ferran Velar. Seguidament, els regidors i regidores poden depositar el seu vot a l'urna que tenim aquí al darrere, per la qual cosa disposen de sobres i papeletes que els han estat facilitades. Sobres no tinc. Bueno, sobres no n'hi ha. La doblegueu i ja està. En darrer lloc votarem els regidors que conformem la mesa, de menor a major edat.
us aneu desplaçant, si voleu, aquí a l'urna. Us vaig cridant. Núria Palau Minguella. Maricel Viladons Bellar. Jordi Ribalta Roig. Carme Gil Calvo. Daniel Not Vilafranca. Catalina Maria Coll Escalas. Josep Ramon Ferran Belart. Enric Cañero Cendra. Vanessa Martí Caelles. Montserrat Casal Serrano. Xavier Bueno i Torres. Ivet Macià Parés i Salvador Noguera Vilalta. Realitza l'escrutini. Sí, aneu obrint paperetes i calcules. Nom en veu alta o no cal? Sí, en veu alta. Josep Ferran Belart. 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 Núria Palau Minguella. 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 I finalment, Núria Palau Minguella. Havent obtingut el regidor Josep Ramon Ferran Belart la majoria absoluta de vots, en primera votació queda proclamat alcalde d'aquest Ajuntament de les Borges Blanques. Accepta vostè el càrrec d'alcalde d'aquest Ajuntament de les Borges Blanques? Sí, accepto. Prego que respongui a la formulació del jurament o promesa legalment prevista, que a continuació li llegiré. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de les Borges Blanques amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, prometo. Pot vostè ocupar la presidència. En aquest moment, segons les instruccions, jo li hauria de fer a l'alcalde l'entrega de la vara a l'alcalde.
li he demanat a la Núria si ho pot fer. Entenc que és ella la que li ha passat l'alcaldia. Com ho fèieu, això? Aixecats o això? En aquest moment tots el president, al ser el president, normalment se dona la paraula als grups de l'oposició en primer lloc, el discurs, i finalment també es troba. Has fet el discurs, un cop acabat l'acte, no s'aixeca la sessió. Això ho dic com a president de... Ja, com a alcalde. I com a alcalde és president d'aquest ple. Bé. Com a alcalde i president d'aquest ple, dono la paraula a l'oposició per si volen expressar les seves consideracions. Bon dia a totes i a tots. En primer lloc, felicitar al nou alcalde pel seu nomenament i estendo també la felicitació als nous regidors i regidores. Desitgem que tingueu èxit en les vostres responsabilitats i que treballeu de valent per aconseguir els objectius que us heu proposat, perquè fàcil no serà. També donar la benvinguda a les noves regidores que s'incorporen al nostre equip, la Carme i la Catalina. En aquests moments també vull donar les gràcies a la meva família per tot el seu suport incondicional, sempre, i també a les persones que aquestes darreres setmanes ens heu traslladat el vostre escalf, a mi personalment, o a la Maricel, al Jordi, a la Carme, al Daniel o a la Catalina. També a les 990 persones que aquest 28 de maig van confiar en nosaltres i amb el seu vot ens han convertit en la força més votada, a pocs vots de la majoria absoluta, assolint així un 40,87% del suport popular. En aquest punt també vull felicitar a la resta de formacions que han concorregut a les eleccions municipals, especialment a Borges per la República i a Esquerra Republicana per la representació obtinguda. Malgrat tot això, a ningú se li escapa que aquest no és un resultat que ens hauria agradat, ja que finalment un pacte de minories ens impedirà continuar amb els projectes de transformació social i modernització del nostre poble que aquest equip havia començat encara no fa 2 anys, recollint el llegat que de la mà de l'alcalde Enric Mir el nostre grup ja havia començat a impulsar. A partir d'ara, i fruit d'aquest pacte legítim però que no respecta la voluntat majoritària del nostre poble, ens correspon passar a l'oposició, però ho fem amb el cap ben alt i amb el compromís de fer-la constructiva però exhaustiva, educada però contundent i sempre amb la mà estesa per a poder donar suport i participar d'aquelles iniciatives i projectes que contribueixin a fer més feliç i fàcil el dia a dia de la nostra gent i a continuar situant el nostre poble allà on per història, capacitat i voluntat ens correspon. Deixeu-me també que us recordi que tot aquest progrés social i econòmic que hem assolit aquests darrers anys ha estat un èxit col·lectiu de totes les borgenques i borgencs, fruit d'una elevada cohesió social i del gran compromís de serveis públic del qual gaudim al poble. Per tant, també és responsabilitat de cadascun de vosaltres mantenir-lo i continuar fent-lo créixer. I en aquest sentit, vetllarem i proposarem idees i iniciatives per a fer-ho possible. També el més gran dels agraïments a totes les persones treballadores i empreses proveïdores de l'Ajuntament per haver-nos oposat tan fàcil sempre i pel seu tracte cordial i professional amb la ciutadania i amb els seus representants. Però el darrer agraïment d'avui permeteu-me que el reservi al Jordi, a la Maria, al Danicel, al Daniel, a l'Ariana, a la Maricel i a l'Oriol per haver donat sempre el millor de tots ells al nostre poble i per haver volgut compartir amb mi tota aquesta passió per la gent de les Borges que com jo i com molts d'altres també portem al cor. I ja acabo renovant tant el meu compromís com el de la resta de regidores i regidors de Junts per les Borges a seguir atenent i treballant per resoldre totes les vostres necessitats, ja que nosaltres seguireu trobant al vostre costat sempre persones que us escoltaran i sempre disposades a treballar pel nostre poble. Moltes gràcies, visca les Borges i visca Catalunya Lliure.
Pren la paraula el regidor d'Esquerra Republicana, Salvador Noguera. Jo avui he tingut la meva part de participació. Només felicitar-te pels resultats que es va obtindre, felicitar-nos tots dos per l'acord que hem assolit i no tinc cap dubte que tu ho faràs bé i que nosaltres serem per ajudar i per tirar el carro amb tot el que convingui. Res més que això. M'anava a aixecar, però si m'aixeco no veig el foli, de manera que no m'aixecaré. D'entrada, gràcies per la vostra assistència i gràcies a tots els borgencs i borgenques pel suport expressat a aquestes eleccions passades que fan possible aquest govern municipal de coalició entre Esquerra Republicana de les Borges i Vox per la República per tu. Gràcies també a totes aquelles persones que van participar en aquestes passades eleccions i que van votar altres opcions, perquè són elles, sobretot elles, les que donen sentit i posen en valor la democràcia com a sistema polític de convivència i de construcció de comunitat. Gràcies, companys i companyes d'Esquerra Republicana de les Borges, pel vostre suport i per la mostra de confiança que em feu. Espero estar a l'alçada i us prego la màxima exigència en relació a aquesta alcaldia i des del primer moment a l'hora de vetllar pel desplegament del pla de govern que treballarem conjuntament. Venim de setmanes de converses que van començar amb mal peu. Admetem-ho. Van començar amb mal peu perquè no en sabem més. Perquè no en podem saber més. Perquè ens han educat per no saber més. Perquè venim d'una cultura de majories absolutes, de pactes que si es fan sempre des de posicions de força i de certa coacció també. Pactes que massa sovint descuiden la generositat i la intel·ligència que van associades a la possibilitat de construir consensos amplis, que són els que permeten generar agenda política capaç de trencar prejudicis i costures i arribar a una majoria social més àmplia. Admetem-ho, venim de setmanes de desacords de fons, de converses per a desbrossar, com diu un company d'Esquerra Republicana, allò important d'allò que és soroll de fons. Venim d'un exercici diari per defugir les nostres àrees de confort i assumir contrarietats i febleses. Perquè sí, perquè és reconeixent aquestes febleses que podem encarar la discrepància i concebre-la no com un entrebanc, sinó amb tota la seva potència i com una invitació a obrir finestres allà on només hi veiem paret. Ho tenim tot per aprendre, perquè la inèrcia és poderosa, perquè ens hem criat en la confrontació partidista i personalista, perquè ens han ensenyat que la política és allò que passa dins un ajuntament, que és cosa dels polítics, perquè són els que en saben. Que es parla de democràcia només puntualment, cada 4 anys, quan interessa i massa sovint en funció dels resultats obtinguts, però no de la capacitat de generar acords i pactes, consensos capaços, com deia abans, de penetrar i arribar a una majoria social més àmplia. Compartirem govern, afortunadament, però fent-ho també tenim l'obligació moral i política de reconèixer el pes i el paper protagonista indiscutibles de la força més votada en aquestes darreres eleccions municipals, Junts per les Borges Blanques, que es va quedar a pocs vots de la majoria absoluta. És en aquest exercici d'empatia, que vol ser honest, que aquest proper govern municipal concep l'oposició com l'espai des d'on fiscalitzar durament i de manera responsable i rigorosa l'acció de govern. L'oposició com l'espai des d'on cal aportar la veu de la pluralitat que no estigui representada en l'acció de govern, l'espai al servei de l'obertura de nous horitzons en la governança municipal, una governança massa sovint ancorada i saturada per la gestió del dia a dia i sense gaire marge per la reflexió estratègica absolutament necessària per mantenir el rumb. És per garantir aquesta funció bàsica i primordial de l'oposició que el proper govern municipal treballa per acordar mesures que facilitin la seva feina.
la calendarització de reunions de coordinació amb el govern municipal, un espai a l'Ajuntament per a les reunions del grup municipal, la possibilitat de ser membre més enllà, de ser un membre més en el Consell Editorial del Butlletí Municipal o una retribució, per què no, al cap o la cap de l'oposició, d'acord amb el temps que requereix l'exercici responsable de l'oposició. I sí, farem política, perquè cal combatre la desafecció política, caldo de cultiu del creixement de l'extrema dreta, perquè cal fer entendre que política és ser conscients que tenim, també aquí a les Borges, un grau de pobresa cada vegada més alt, amb persones que no poden cobrir les necessitats bàsiques d'alimentació o higiene personal. Perquè fer política és ser conscients que la violència domèstica es va accentuar durant la pandèmia i que aquest any s'estan entregant telèfons amb GPS a nivell comarcal a ritme d'un per setmana. Perquè fer política és marcar prioritats i la nostra és clara, posar la vida al centre. Treballar per evitar els efectes devastadors d'una altra pandèmia, la que està patint de cada vegada més el nostre jovent i que afecta la seva salut mental i emocional. Treballar també per la millora, per exemple, de l'accés a l'habitatge. I, evidentment, fer política també és ser conscients, com em subratllava avui un company d'Esquerra Republicana, d'allò que passa fora de l'Ajuntament. Avui, ara, al Fondo de Puigpelat, darrere mateix de l'autopista, amb una empresa que no té cap mena de miraments amb el nostre paisatge. I paisatge no entès com una postal estàtica i intocable, sinó com la construcció social, econòmica, cultural i històrica que articula i genera identitat col·lectiva. Però tot això, fer política requereix compromís. Però un compromís, un prendre partit que diuen que no es pot concebre des de la suficiència o com una decisió individual aïllada del col·lectiu, sinó que ha de néixer de la convicció que som en la mesura que som comunitat. I que és en aquest sentit de saber-se dependent, de saber-se vulnerable, de veure's com una part d'un tot, que hem de sortir de casa i encarar el dia a dia sense armadura i amb el coratge d'arriscar-nos a ser tocats per realitats i fets que ens incomodaran i ens pertorbaran. Però també amb absoluta certesa que només així estarem en disposició de cuidar-nos. Per això, permeteu-me agrair-vos a totes aquelles persones que aquests dies us heu mostrat properes en aquests moments prou complicats. Vosaltres sabeu qui sou. Gràcies. Permeteu-me acabar amb una declaració de principis. No estem aquí per guanyar les properes eleccions. No estem aquí per guanyar les properes eleccions municipals. Aquest govern i aquesta alcaldia no està aquí per guanyar les properes eleccions municipals. Estem aquí per governar amb vosaltres. No ens deixeu. Acompanyem-nos. Fem tots els possibles per posar els fonaments a fi i efecte que els propers governs municipals i les properes generacions puguin encarar de la millor manera possible els reptes majúsculs que es deriven de la triple crisi ecològica, econòmica i social que ja vivim. Aquesta és la raó de ser d'aquest govern, que amb els peus a terra i sense defugir la gestió del dia a dia, confrontant durament els nostres somnis amb la realitat més crua, treballarà pels borgencs i borgenques d'avui, però sobretot pels que hi han de venir darrere nostre. I tinguem ben present les paraules del president Macià. La nostra base ha de ser l'amor a l'infant, a l'obrer, a l'humil, a l'oprimit, a tots els catalans de sentiments generosos, siguin del partit que siguin, mentre lluitin noblement pels seus ideals. I ara, si sou tan amables, aixequem-nos tots i totes. Gràcies. Per Joan Navès, primer alcalde de la història de la democràcia a les Borges, mort a l'exili, oblidat. Per Eudald Viles, per Candi Ferrer, per Ramon Fabregat, per tots i cadascun dels càrrecs electes de la República, per tots i cadascun dels borgencs i borgenques que ens han precedit en la construcció del que som i del que volem ser. Pels borgencs i borgenques de les properes generacions, per tots i totes vosaltres,
Visca les Borges, visca la terra i visca Catalunya. Gràcies i aixequem la sessió.